y a far cadere. Jo vaig parlar amb en Dublin, que és el dramaturg, i li vaig dir si em podia escriure una obra de teatre. I ell, com evidentment durant el confinament es va quedar sense feina i no tenia res més a fer, a part que pa i mirar sèries, em va dir d'acord, però de què vols parlar? Jo li vaig dir del canvi climàtic. I ell em va dir, em sua el cony del canvi climàtic, però anem a veure. Ahora tienen suerte los que nunca tienen suerte. Vas ser un heroi. Convertir-me en tu, estar al teu lloc, va ser com molt bé i ja està, ja ho tens. La vida tal com me l'havia imaginat, en petit, un nen, que ja era un superheroi.